A Catalunya, l'11% de les llars viuen en situacions de pobresa extrema. És per això que anualment, quan s'acosta el Nadal, s'organitza el Gran Recapte. Amb aquesta campanya es recullen aliments bàsics per a les persones més necessitades. A Viladecans hi ha punts de recollida als principals supermercats de la ciutat. Un cop finalitzat el Gran Recapte, s'envien tots aquests aliments recollits a Barcelona i des d'allà es reparteixen per tot el territori. Càritas és una de les entitats implicades en el Gran Recapte i en la distribució posterior d'aquests aliments a les famílies necessitades. Venen un cop al mes i se li omple un carro, si són 6 de família, si són 5, si són 4, si són 3, doncs van omplint el carro segons la necessitat de cada família. Si hi ha nens, se li dona llet, si hi ha nadons, se li dona també llet per a nadons i cereals. Els voluntaris són una peça clau del Gran Recapte. Aquest 2015 n'hi participen 25.000 a tot Catalunya. Van informar el col·legi a uns quants i doncs, vaig decidir apuntar-me doncs, per ajudar una mica. Com era cap de setmana i dic, doncs vinga, no em fa res llevar-me una mica aviat i ajudo la gent. Òbviament, l'altra peça indispensable del Gran Recapte són els milers de persones que col·laboren donant-hi aliments. Quan hi ha aquestes campanyes, doncs m'agrada. Puc poquet, però bueno, m'agrada fer-ho. Tenemos que hacerlo porque las personas tenemos que pensar que el que no puede, pues hay que ayudarle, porque nosotros, gracias a Dios, si no nos falta, y hay personas que sí, hay que hacerlo. Pensem que hi ha molta gent que lo necessita, que passa gana, i bueno, són unes dates que és important ajudar. L'objectiu d'aquest any és arribar a les 5.000 tonelades de menjar.